Els plataners al Passeig de la Garriga són uns dels arbres on aquest dimarts s'ha començat a utilitzar l'Anthocoris nemoralis, una xinxa depredadora del tigre de plàtan que afecta algun dels exemplars d'aquesta zona de la població. L'Ajuntament ha començat a utilitzar aquest mètode per la millora de la qualitat de l'aire que suposa estalviar-se els productes químics que se solen utilitzar. Ens creiem moltíssim intentar millorar al màxim la qualitat ambiental de l'aire que respirem. I dins de la nostra parcel·la, una de les coses que hem d'aconseguir és intentar evitar aplicar productes fitosanitaris en aquells tractaments que ens ajuden a mantenir els arbres i els parcs i jardins en condicions. A més del passeig, es tractaran arbres del Passeig dels Til·lers, l'Avinguda Ramon Pareres i els de la zona d'Ensem Claver. Amb l'ús d'aquesta xinxa, la plaga queda controlada. Es menja l'insecte plaga, aleshores el que es fa per això s'arriba a un equilibri entre les dues poblacions d'insectes, de manera que no deixarà d'haver-hi completament la corituca, el tigre del plàtan, perquè sí, evidentment, si no hi hagués menjar, no hi hauria el depredador que se'l menja, però s'arriba a un equilibri de manera que la plaga queda controlada. A més dels arbres, es deixaran d'utilitzar productes químics a zones ajardinades o a prop de parcs infantils. En aquests casos, si es detecten espècies plaga, se seguirà també un tractament biològic.